Aquesta acció del passat dimarts de l'Assemblea d'Indignats de Cardedeu se sumava a les accions que es van dur a terme a diversos municipis del territori de concentrar-se davant dels centres d'atenció primària i fer-hi una penjada de pancartes. En el cas de Cardedeu es va començar la concentració a 8:45 del vespre i al cap d'uns minuts es va procedir a la penjada de la pancarta a la façana del cap de Cardedeu. En aquesta pancarta s'hi podia llegir clarament el missatge: defensem la sanitat pública, aturem la privatització, mostrant-se així contraris a les retallades que s'estan aplicant des del govern. Podeu seguir tots els moviments de l'Assemblea d'Indignats de Cardedeu a través del seu blog indignatscardedeu.wordpress.com. Espectacular, com també ho és en l'àmbit de les hores de treball. Ara els consellers ens augmenten les hores de treball de 35 hores... Joves i grans van ser les persones que van assistir a l'esbarjo per escoltar i participar en la xerrada de Joan Subirats, una xerrada que portava el nom de Quina democràcia per a quina societat. D'alguna manera, constriccions des del punt de vista productiu del lloc concret, és a dir... Joan Subirats és un gran referent en polítiques i econòmiques, ja que és doctor en Ciències Econòmiques, catedràtic de Ciències Polítiques i investigador de Govern i Polítiques Públiques de la Universitat Autònoma de Barcelona. ...que feia que si venien la roba de Manchester aquí s'havia de pagar més i per tant això protegia el mercat. Què està passant ara? Que tenim un mercat cada vegada més globalitzat, no? Desterritorialitzat, que no té per què mantenir l'estructura de les fronteres, i en canvi tenim un poder polític que continua anclat en l'estructura nacional-estatal, en l'àmbit de l'estat-nació. Territori, sobirania, població, aquests són els elements centrals de l'estat. La xerrada va començar amb l'exposició de diferents temes com la crisi de la política i les alternatives de canvi. En tot moment la intenció de la xerrada era posar en debat temes que fessin parlar i reaccionar a la gent. Un cop va acabar la xerrada de Joan Subirats, va ser el torn de les preguntes per part del públic. Un dels temes importants, i és perquè una mica tota l'ètica de la política s'està ensorrant,